L'Ajuntament de Sant Antoni ha ordenat demolir les obres il·legals de la xalet Pastera que es varen fer per allotjar-hi un centenar de persones. Si no ho fa, el propietari haurà de pagar 1 milió d'euros. L'Ajuntament també ha iniciat els tràmits per enderrocar una altra casa il·legal de Sant Mateu, on també sospiten que s'hi fan lloguers irregulars. En aquesta casa han arribat a viure-hi un centenar de persones de lloguer. Ara l'Ajuntament de Sant Antoni ha ordenat la demolició de les obres il·legals, 900 metres quadrats de més. En cas de no complir en un termini de 2 mesos, l'empresa propietària hauria de pagar 12 multes que pugen a 1 milió d'euros. Es tracta de demolir-ho, perquè no té possiblement manera de tornar-ho a com era inicialment. Ho sabem, pel que ens han vengut a denunciar, gent que ha estat visquent allí, que segueixen visquent gent allí dins i que se segueixen fent obres. Fa 2 mesos, personal de l'Ajuntament va intentar inspeccionar les obres il·legals que s'hi estan fent, de les quals se'n tenen constància a través d'una inquilina, però la propietat va impedir-los l'entrada. Tampoc no hi va deixar entrar el Consell, que volia fer una inspecció sobre el lloguer. Com que no es va poder constatar l'activitat, es va obrir un expedient per obstrucció que pot acabar amb una altra multa de fins a 40.000 euros. A més, l'Ajuntament va enviar el cas a l'Agència Tributària i al jutjat, que no hi va veure delicte. Sant Antoni també ha ordenat demolir aquest xalet i legal del Pla de Sant Mateu. Bé, li coneixem per la Casa Patera 2, perquè sabem que allí també hi té gent visquent. En poques setmanes l'Ajuntament iniciarà l'execució forçosa amb multes mensuals que poden sumar 300.000 euros. El propietari ha assegurat que recorrerà contra la multa i lamenta que l'Ajuntament vulgui esbocar només casa seva quan considera que el 80% de les cases de Sant Mateu són il·legals.